Bé, bon dia a tots. Doctor Trilla, president de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries. Doctor Argimon, director de l'agència. Benvinguts a tots. Amb l'inauguració d'aquesta segona jornada de l'Observatori d'Innovació en Gestió de la Sanitat a Catalunya, permeteu-me que recordi una mica l'origen. El 2 de març de l'any 2012 vam fer la primera jornada de l'Observatori d'Innovació en Gestió de la Sanitat a Catalunya, que vam presentar aquesta iniciativa. I en aquell moment l'origen i la finalitat era bàsicament posar en valor tot el capital, coneixement, la gestió professionalitzada i la capacitat d'innovació del sistema sanitari a Catalunya, tant a nivell macro de model sanitari com a nivell meso de gestió territorial, com a nivell micro d'organització de les entitats gestores de serveis sanitaris, de la gestió clínica dels seus professionals. Posar en valor tot aquest capital coneixement que tenim, tota aquesta capacitat d'innovació i la gestió professionalitzada. I ho vam compartir amb els representants dels agents del sector i vam creure convenient de construir junts aquest observatori. Per tant, és un observatori que surt de l'iniciativa del departament, però que en el seu comitè directiu hi estan representades les associacions empresarials del sector sanitari, la Unió Catalana d'Hospitals, el Consorci, l'ACES, evidentment, l'ICS, el Departament de Salut i el Servei Català de la Salut. I en què vam fer? Vam fer bàsicament, per què parlàvem d'associacions empresarials? Perquè en general les innovacions les fan els professionals i fins i tot moltes empreses de suport de sistemes d'informació i d'altres àmbits, però les innovacions sempre es fan en el si d'unes organitzacions. Si volem que les innovacions siguin aplicables, és important que se sumin recursos en el si d'una organització, que pot ser un sistema, un territori o un centre sanitari. Per tant, aquest observatori no pretenia recollir iniciatives individuals d'un professional o iniciatives individuals d'una empresa de serveis, sinó que pretén recollir iniciatives d'innovació aplicades en l'àmbit de les organitzacions. L'objectiu era aflorar tot el que hi ha en el sector, compartir totes aquestes experiències, sobretot avaluar-les i també un dels objectius és importar i exportar coneixement. A nosaltres també ens va molt bé obrir-nos experiències similars de països del nostre entorn, i això ho comentarà també el doctor Argimon, perquè també ens convé importar coneixement i experiències que passen als països del nostre entorn, però també exportar cap enfora tot allò d'innovació que tenim en el nostre sistema sanitari. I es va situar l'observatori en l'àmbit de l'agència, perquè l'agència sempre l'hem visualitzat que és una agència de tots i per a tots els agents del sistema. Tenim l'observatori del sistema sanitari, tenim la central de resultats que ens permet veure en quins àmbits hi ha organitzacions que tenen millors o pitjors resultats, i darrere dels bons resultats normalment hi ha bones pràctiques. Per tant, això ens portava a constituir aquest observatori de bones pràctiques. I aquestes bones pràctiques després cal avaluar-les en termes de resultats. I per això és important, i avui també està en el programa, que aquelles que és factible que es puguin estendre en el conjunt del sistema, després d'una avaluació, puguin considerar-se com innovacions sistèmiques i per part del Departament de Salut i del CatSalut traslladar-les com a innovació pel conjunt del sector. A les jornades territorials que fem del Pla de Salut, ahir en vam fer una en l'àmbit de Catalunya Central, hem pogut veure moltes iniciatives que s'estan fent en clau Pla de Salut per part de les organitzacions i els professionals. Concretament, ahir les iniciatives que veien, moltes d'elles, algunes eren de millores de l'eficiència, de com podíem fer més i millor amb els mateixos recursos. I eren experiències molt importants i que moltes avui també estaran destacades en el programa, perquè ens han de permetre aquestes experiències de millora d'eficiència de passar de mesures conjunturals de les quals segurament no n'estem satisfets, tot allò que sigui afectar condicions laborals dels professionals no és una mesura estructural de viabilitat d'un sistema sanitari. Per tant, aquestes experiències de millora d'eficiència ens han de permetre passar d'aquestes mesures conjunturals necessàries per garantir la viabilitat a curt termini a mesures estructurals de millora d'eficiència que són les que ens han de permetre tindre la sostenibilitat del nostre sistema sanitari recuperant les condicions dels seus professionals. I moltes altres experiències, potser no tan vinculades des del punt de vista
de l'eficiència econòmica, moltes d'elles que ja estan en fase d'avaluació, s'observa perfectament com milloren els resultats de salut i milloren sobretot l'accessibilitat i la satisfacció dels pacients i dels ciutadans, i ho hem pogut anar comprovant fent participar en totes aquestes jornades territorials la veu del pacient. Per tant, aquesta jornada i l'observatori, que és sobretot el dia a dia, tenim l'oportunitat de compartir aquestes experiències, disfrutar-les, aprendre uns dels altres i, com deia, obrir-nos les portes a importar i exportar coneixements i innovacions de fora. I hem de recuperar l'orgull en el nostre sistema sanitari, un sistema sanitari professionalitzat, amb capacitat d'innovació, amb molt capital coneixement per part de tots els agents i que té uns resultats que avalen el seu model. Gràcies a tots els que ho feu possible el dia a dia, gràcies a tot l'equip també de l'agència per la feina d'organitzar aquesta sessió, gràcies al comitè directiu i gràcies a tots els que ja heu aportat les vostres experiències en aquest observatori, i animar a la resta de gent que ho faci. Primer les compartirem internament, les avaluarem i les situarem també en l'entorn del món mundial. Gràcies.